Bon dia, som la Marialida i el més Marc i som mig pollencina i mig manacorina. I encara que només tinc 11 anys, m'agrada veure com les dones de Llevant a Mallorca fan coses xules amb la lletra. Avui vos mostraré com la Catalina Portell Boades, poblera de naixement però artenenca d'adopció, fa ocellets de lletra. El procés consisteix en fer un trenat amb fulles de guirballó per crear diferents figures. La lletra és la tira trenada que s'obté a partir de les fulles seques del guirballó. Tradicionalment, aquest ofici l'han exercit les dones, que treballaven les figures vegetals per crear multitud d'objectes com ara cabassos, senalles i figuretes decoratives. Per aconseguir fer un ocellet, primer s'han de preparar les fulles assecades en un sol i tallades en tires fines. Amb aquestes tires s'inicia el trenat bàsic característic. Posar el primer, són 7, vale? Ja està. El procés és el següent. Les fulles del guirballó s'assequen i es tallen en tires fines de longitud similar. Per fer el trenat, s'empra una tècnica de trenat creuat on cada tira es va passant alternativament per damunt i per davall de les altres, afegint-ne de noves a mesura que s'acaben, per aconseguir la llargària desitjada. Per donar forma a l'ocellet, en tenir la tira de lletra trenada, s'enrotlla i es doblega acuradament fent servir nus o puntades per simular el cap, les ales i la cua de l'ocell, fixant bé l'estructura. La llargada dependrà de la mida final que vulguis per l'ocell. Per el cos i el cap, s'agafa la tira i es fa un dobleg o nu inicial, que es diu el cor de l'ocell, i que servirà per donar volum i formar el cap i el pit. A partir d'aquest nu central, la tira es va doblegant i passant successivament per damunt i per davall per donar forma a les ales desplegades i a la cua de l'ocell, ajustant la tensió perquè quedi compacte. Per l'acabat es tallen els extrems sobrants de la tira de palma i s'amallen o s'ajusten dins l'estructura perquè l'ocellet no es desfaci. Aquesta tècnica és especialment representativa a les Illes Balears, sobretot a municipis com Artà i Capdepera, així com a zones de Catalunya. Espero que aquest tutorial vos hagi agradat i vos animi a treballar amb la lletra. I moltes gràcies, Catalina.